Feliç any 2022! Com esteu? Benvinguts a una nova meditació del quadern de meditacions. Aquesta és la primera meditació de l'any i m'ha fet gràcia, no?, que en aquest 2022 la primera meditació de l'any és el dia 2 de gener. Pues bueno, estamos muy de segundos, molt de dosos. Espero que sigui un any molt bonic, molt lluminós, que sigui un any ple de meditació, salut i vida, i que sigui un any, doncs, que jo estigui a les vostres vides i vosaltres estigueu a les meves, és l'objectiu principal. Us deixo amb aquesta meditació per començar aquest any de forma inspirada, treballant els nostres objectius i res més. Us envio una fortíssima abraçada. Com sempre ja sabeu que aquí a baix trobeu tota la informació dels meus serveis, cursos i tot el que faig. Us envio un fort petó. Moltes gràcies. Adeu! Benvingut, benvinguda a la meditació del 2022, a la primera meditació d'aquest any 2022. Amb aquesta meditació treballarem els objectius d'aquest any, així que et recomano que abans de començar a fer-la pensis un o dos objectius que t'agradaria que treballéssim durant aquesta meditació. I ara sí, seu en una postura còmoda o estirat en un espai tranquil. Acluca els ulls i comença dolçament a seguir la meva veu. Ves mica en mica connectant amb la teva respiració. Sent com inhales i exhales. Centra't en la punta del teu nas per notar el canvi de la temperatura de l'aire a l'inhalar i a l'exhalar. Procura portar l'aire el màxim possible a la panxa. No el deixis al pit, ves-lo baixant. I mica en mica al teu propi ritme vas apaivagant la respiració, relaxant-la, fent-la cada vegada més tranquil·la i més profunda. Ara m'agradaria que imaginessis davant teu un rellotge. És un rellotge força gran i té l'agulla que marca els segons. L'agulla es mourà 22 vegades. I amb cada moviment que faci l'agulla tindràs un pensament de gratitud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. L'agraïment és la vibració més alta i donar les gràcies per 22 coses diferents
a aquesta velocitat. Et fa reconèixer a l'interior del teu pit una gran esfera de color daurat amb tot aquest sentiment d'agraïment. Aquesta esfera la portes dintre sempre. Només has de despertar-la donant les gràcies. M'agradaria que sentissis com les teves cames i els teus braços estan molt relaxats, com et sents molt tranquil o tranquil·la. M'agradaria que sentissis com relaxes els teus glutis i tota la teva zona genital. També les espatlles i el pit. Alliberes el rostre de qualsevol petita expressió i tots els teus cabells. I sents el teu cos molt tranquil, molt relaxat. Ara m'agradaria que et visualitzessis gaudint d'aquest gran objectiu que tens pel 2022. Com et sents amb aquest objectiu aconseguit? Quina cara fas, com vas vestit? Imagina't gaudint d'aquesta cosa, d'aquest somni, d'aquesta feina que vols fer amb tu. Sigues molt conscient de quina és l'emoció que t'acompanya en aquest moment. I sent que ho tens, que ho has aconseguit. Sent com has atrapat aquesta possibilitat i l'has fet teva. I ara aquesta visualització envia-la cap a l'horitzó, cap a aquest espai fosc que tens davant dels teus ulls. I sent que hi confies, amb tu i amb la teva feina, amb els teus objectius, amb la teva validesa. Sent que hi confies en tu. M'agradaria que dolçament tornessis a sentir la teva respiració. Inhala amb força pel nas i ara sí, exhala per la boca. Comença a moure els peus i les mans i a poc, quan vulguis, podràs començar a obrir els ulls. Moltes gràcies per meditar amb mi aquest any 2022. Us envio una fortíssima abraçada.